passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Què passa, gent del submón? Benvinguts de nou al nostre noticiari, en el que analitzem l'actualitat valenciana més recent. Sempre en valencià i en normes del Puig. I parlant de normes del Puig, primera notícia. Les bases de Castelló compleixen 87 anys. Els passats dies 14 i 15 de febrer de 2020, la plataforma Castelló per la Llengua celebra l'aniversari de la firma d'estes bases, conegudes avui dia com a normes de Castelló o normes del 32, de les que poden saber més clicant en l'enllaç que veureu en pantalla. Durant la celebració s'ha llegit un manifest en favor de l'ús del valencià, irònicament presentat per associacions que neguen l'existència de la llengua valenciana, a la que nomenen com un simple dialecte del català. També n'hi hagueren muixerangues i altres actes. Entre els seus participants estigueren Acció Cultural del País Valencià, que recentment presenta un manifest en el Congrés dels Diputats per eliminar el valencià i Plataforma per la Llengua de l'ONG en català, la qual agraïa la presència dels membres dels partits Compromís i Partit Socialista del País Valencià en l'acte. Passem a una notícia històrica. Grans descobriments arqueològics en València. S'ha descobert en el el monasteri bizantí més antic de la península ibèrica, datat del segle VI. Els bizantins posseïren durant quasi 100 anys el sud de la península ibèrica, en el que anomenaren província d'Hispània, fins que foren derrotats pels visigots. L'emperador Justinià gastà el monasteri com a seu administrativa i religiosa. A aquesta notícia també hem d'afegir que s'ha identificat en València l'aqueducte romà més llarg de la península ibèrica, cobria més de 90 quilòmetres, des de Xelva fins a la Valentia romana, i data del segle I abans de Crist. Tot un orgull per a sentir-se valencians. La següent notícia no és tan bona. Un regidor del partit Som Valencians d'Alcalalí, Bernardo Ferrer, denuncia una agressió per part d'un altre regidor de Compromís, el que s'ha interpretat com una agressió ideològica. Bernardo estava realitzant investigacions sobre els fons públics de l'Ajuntament el passat 10 de febrer, quan fou agredit verbalment per dos regidors de Compromís i posteriorment llançat a terra. Els denunciats afirmen que no foren ells, sinó una altra persona de l'entorn. Bernardo ha fet saber que no és necessària la violència a pesar de les discrepàncies ideològiques. I continuem en els atacs. Esta vegada a la pàgina web de Cultura Valenciana. Esta setmana, la famosa pàgina d'artículos i notícies valencianes patia un atac cibernètic en l'intenció de borrar tota la informació dels seus artículos, en especial noms i dates històriques. Menys mal, tot queda en un susto. L'informació pogué ser recuperada immediatament i ja estan prenent medides per atrapar a l'agressor. Este atac tenia el propòsit de censurar i atacar a la llibertat d'expressió, acte que pot aplegar a pagar-se en la càrcel. I sobre llibertat d'expressió va la següent notícia. L'associació Plataforma per la Llengua, l'ONG del català, força la Jefatura Superior de Policia de la Comunitat Valenciana a tindre en totes les comissaries una persona que entenga el valencià. Després de multitud de denúncies a l'associació per supostes discriminacions lingüístiques i agressions a jovens per part de policies i guardes de seguretat, la Jefatura de Policia ha llançat un comunicat indicant que no se debe nunca cuestionar el derecho que los valencianos tienen a que se les atienda en su idioma. Pero también señala que el ciudadano ha de entender y comprender el castellà, ja que la llengua cooficial en València. I ara donem pas a una xicoteta pausa publicitària per a que conegueu més els productes de Lo Nostre, els nostres patrocinadors, en els que pots comprar-te totes les camisetes que veus en tots els nostres vídeos. I molt més. En seguida tornem! Para el vídeo un momentet! Sempre has volgut una camiseta en la que posa Regne de València? O una tassa en la senyera? Lo Nostre és la teua tenda. En la seua web podràs trobar estos i molts altres productes. Tots en llengua valenciana. En el Codi Gent del Món tindràs un descompte en la teua compra. Només per ser seguidor d'este canal. Enllaç en la descripció. I ara sí, seguim en el vídeo. Seguim en l'actualitat valenciana, en una notícia que mos afecta com a regne i que ha passat molt desapercebuda. València té un nou rei, Carlos Javier de Borbó i Parma, el pretendent carliste al tro d'Espanya que jura els furs del regne de València el passat desembre de 2019 i que fon vitorejat com a rei de València, marcant un acte històric per a la monarquia valenciana, ja que és el primer Borbó que jura els furs, des que el seu antepassat Felip V els abolira per tret de conquista durant la Guerra de Successió Espanyola en 1700. Després de la batalla d'Almansa i la destrucció de Xàtiva, on penja el seu retrat boca baix. És més, l'últim monarca en jurar els furs fon l'arxiduc Carles d'Àustria. Els carlistes són una rama dels Borbons, de trai conservador, ultracatòlics i foralistes, que en Espanya plegaren a causar fins a tres guerres civils pel tro, les guerres carlistes, tenint el seu principal bastió històric en València, en el Maestrat. Encara que el dret a governar de Carlos Javier de Borbó i Parma està en entredit, esta acció reforça el seu interès per la corona espanyola. L'acte se feu en la capella del Sant Calis de la Catedral de València, a esquenes de l'arquebisbe Antonio Cañizares. Després de la missa començà el rite de xura. Primer, Carlos Javier fon beneït pels retors catòlics i anglicans presents, en estes paraules en llengua valenciana, com
com dicta la tradició. Vos beneïm, Senyor, perquè el vostre fill, en fer-se home, compartí la vida de família i pogué experimentar els seus problemes i alegries. Vos demanem, ara per a Carlos Javier, cap de la Casa de Borbó Parma, protegir-lo i defendre-lo, a fi que, enfortit en la vostra gràcia, done testimoni de la vostra glòria enmig del món. Seguidament li acostaren un exemplar dels furs i pronuncià la xura també en llengua valenciana, com man la tradició. Jo, Carlos Javier de Borbó Parma, xure per la meua voluntat sobre els quatre evangelis de Déu que ara toquen la meua mà i la creu de Nostre Senyor Jesucrist, respectar i emparar íntegrament i sense alteració els drets històrics del poble valencià i tots els drets i llibertats reconeguts en els furs del Regne de València i en les lleis emanades de les Corts Valencianes. I a l'acabar fon vitorejat al crit de Rei de València. En el cas de coronar-se, adoptaria el nom de Carlos Javier I de València o Carlos IV, tot un acte històric. Para el vídeo un momentet. Alguna volta has volgut d'aprendre valencià, però no t'agrada el valencià catalanitzat que ensenya la Conselleria d'Educació de la Comunitat Valenciana? Pues molt fàcil. Apunta't a les classes particulars de valencià que oferim en este canal. Són les normes del Puig, les normes ortogràfiques del valencià tradicional. El de casa, el de tota la vida, el de veritat. Contacta amb nosaltres a través d'este correu electrònic i demana qualsevol d'estes classes. T'ensenyarà un autèntic professor de valencià titulat per l'Orrat Penat. I ara sí, seguim en el vídeo. Bé, i fins així el nostre noticiari sobre l'autoritat valenciana més recent. Què vos han paregut aquestes notícies? Comenteu-les així baix en la caixeta de descripcions. Recordem a nostres espectadors que poden donar-li un magra a este vídeo, compartir-lo per a que tot el món pugui dispondre d'un noticiari en valencià i que poden subscriure's al canal i activar la campaneta de notificacions per a estar atents a futures notícies. Podeu seguir-nos en totes les redes socials que són Facebook, Instagram i Patreon. A més, pots tindre accés a contingut únic, ajudar al canal i rebre regals. Vols saber més? Fes-te patron! Però sobretot, no te baixes del submón.